Llum verda a les ordenances fiscals del 2020 a Salou. Tot i que el govern ha proposat congelar la gran part dels impostos i taxes, sí que s'incrementaran en dos casos. Les escombraries augmentaran un 10%. Com ha passat en altres municipis, és per fer front a la inversió obligada a la incineradora Cirusa per ajustar-se a una normativa europea. L'Ajuntament també augmentarà l'IBI un 3,5% des del 2012 que no s'apujava aquest impost. De mitjana s'incrementaran gairebé 10 euros i mig. L'equip de govern ho justifica perquè farà augmentar els ingressos del consistori en 600.000 euros perquè ha tingut despeses obligatòries com l'augment del salari dels funcionaris o la pujada de l'IPC dels últims anys. Que debido a los gastos extraordinarios e incremento del IPC de gastos corrientes y concesiones, la propuesta de la Concejalía de Hacienda y Gestión Económica es sufragar únicamente una parte de ese gasto con un incremento de un 3,54% del IBI, que implica, en términos monetarios, unos 600.000 euros al año. Tots els grups de l'oposició hi han votat en contra. El PP creu que si l'Ajuntament té les arques sanejades s'hauria de rebaixar la pressió fiscal. Ciutadans tampoc comparteix l'augment i demana ajudes per impulsar l'economia dels comerços i les famílies. Per la seva banda, Esquerra Republicana ha defensat una fiscalitat progressiva, on els que més tenen més paguin i a l'inversa. Malgrat que el context econòmic sembla més favorable, aquest grup municipal d'Esquerra considera que no és el moment d'incrementar impostos. Congelar-los fora la mesura més eficient. El que s'ha de fer és millorar la gestió municipal per permetre incrementar els tributs detectant els contribuents que no estiguin al corrent de les seves obligacions. Si tothom paga, pagarem menys. El ple també ha aprovat cedir els terrenys municipals al costat de l'estació Salou-Portaventura perquè Adif pugui instal·lar-hi els mòduls per fer l'estació provisional un cop entri en funcionament al corredor del Mediterrani. A banda, també s'ha aprovat la creació del Consell Municipal d'Infants. Molt breument, senyor alcalde, únicament per...